Fruita Sanaüja, en parc i ProBike us ofereixen la cavalcada de Reis de Sant Cugat. Thank you.
Les majestats, els Reis Mags d'Orient acaben d'arribar just ara a l'Ajuntament, on han rebut tota la benvinguda de tots els nens i nenes de Sant Cugat que els estaven esperant i ara recolliran les darreres cartes. En una estona també coneixerem els guanyadors del concurs de carrosses. Enguany s'han mantingut els premis igual que la darrera edició, uns premis que representen un guardó simbòlic que reconeix la tasca feta pels participants i que a més els podrà ajudar a cobrir les despeses que han fet en què han utilitzat per fer la carrosa. El primer premi serà una dotació de 500 euros, el segon de 300 euros i el tercer i el quart de 100 euros respectivament. De l'any 2012. Tenim les claus de les cases dels nens i nenes de tota la ciutat i per tant, nens i nenes, ara els Reis agafaran les claus i aquesta nit, si aneu a dormir ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, i sense retret, aquests Reis seran imparables. Moltes felicitats i bons Reis a tothom. Els desitjos de tot l'any. Esperem poder satisfer-vos. Tot seguit baixarem a baix a recollir i parlar amb vosaltres. Mostres gràcies per la rebuda. Estem amb el Rei Blanc, que junts amb els altres reis han fet un llarg recorregut per arribar fins aquí. Ara recolliran les últimes cartes, no?, dels nens que estan aquí esperant. Efectivament, recollirem totes les cartes dels nens de Sant Cugat per poder-los portar les joguines a totes les cases. I hem vist que hi havia molts nens que us estaven esperant, els estaven esperant. Com ho reben això vosaltres, els Reis Mags d'Orient? Amb molta satisfacció rebre que tots els nens ens esperen, que tenen les cares d'il·lusió de veure'ns i sabent que s'aniran a dormir d'hora perquè nosaltres hi podrem anar i treballar i portar-li totes les joguines que ells han demanat. I vostès que ho saben tot, els nens d'aquí, nenes de Sant Cugat, s'han portat bé aquest any o tindran carbó? Déu-n'hi-do, hi ha molts nens que s'han portat molt bé i algun, sempre hi ha algun que fa alguna cosa, però majoritàriament tots s'han portat molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. De res. Estem amb els de la carrosa de la Creu Roja, que han quedat primers. Què sent? Bueno, molta alegria i bueno, satisfacció per la feina feta. I la vostra carrosa, en què consistia? Com estava elaborada? Era sobre Peter Pan, sobre la versió de Peter Pan, i bueno, molt treballada, amb Paul Spahn i les disfresses,
Bé, porta feina. Perquè des de quan esteu treballant per preparar la carrossa? Des del mes de setembre portem treballant. Doncs moltíssimes gràcies i moltes felicitats. Sí, jo crec que la primera impressió és realment la quantitat de carrosses que hi ha hagut i la quantitat de nens implicats. Jo crec que ha estat el número 1 realment perquè, bueno, del que teníem abans, que eren 4, 5, 6 carrosses currades, realment s'ho han currat ben bé 10, 12, 15. Jo crec que ha estat molt força bé, força bé. I una mica la valoració en general, quina és? Bueno, la valoració la fan els nens i els pares que estan al carrer. Jo crec que ha estat impressionant, realment hi ha hagut molta gent al carrer, també el temps acompanya molt, jo diria que és dels que més, de les que a vegades que més gent hi ha hagut al carrer i que inclús han pogut anar d'un lloc a l'altre i disfrutar. I el recorregut també està força bé, amb sus tiralls a floxes, però estan bastant bé. Jo crec que ha estat impressionant. Bé, comencem l'any i comencem amb aquesta cavalcada de Reis, que jo crec que aquest any doncs, ha sigut una cavalcada excel·lent, una cavalcada de moltíssimes carrosses, hem fet rècord de participació, amb gran implicació de la societat civil, amb gran implicació doncs, de la ciutadania, perquè jo he vist la ciutat més plena que mai, esperant l'arribada dels Reis d'Orient. Per tant, jo haig de dir que crec que és una diada festiva, molt bonica i que l'hem de seguir doncs, celebrant amb tanta il·lusió com ho hem fet i amb tanta il·lusió per als més petits. Ja ha acabat la cavalcada de Reis i fins aquí també nosaltres donem per finalitzat el programa especial que els hem oferit des de Televisió Sant Cugat. Que tinguin molt bona nit de Reis. Fruita Sanahuja, en Parc i ProBike us ofereixen la cavalcada de Reis de Sant Cugat. Yeah!